Avui coneixerem la història de l'Aitor Fuster, un barceloní que cada matí agafa el bus per anar a la Barceloneta amb un objectiu. Fa uns anys que vinc cada matí a recollir brossa de la platja perquè a l'estiu ja fa diverses temporades que no hi banyo, bàsicament perquè sota l'aigua no hi veig amb els ulls oberts. I crec que tots hem de fer un esforç perquè et pots arribar a trobar de tot, des de llaunes fins a compreses, bosses de plàstic, de tot. I jo crec que tots hem de portar una miqueta en la millora de l'ecosistema, del medi ambient, i aquest és el meu petit gra de sorra per poder millorar la situació. Sí, Anna? Ei, Aitor, t'he vist per la tele. Sí, he sortit per la tele. Com és que et trobes compreses? La gent no coneix la copa menstrual? La copa menstrual? No. Quin fàstic, de veritat. Bueno, tu, ens veiem després? Sí, ens veiem després. Vinga, va, un petó. Sembla mentida que encara hi hagi gent que no conegui la copa menstrual.